comencem. Bona tarda, sóc Josep Salvat. Comencem aquesta taula rodona. Qui ha de començar no sóc jo, sinó la Conxita Peña, la degana del Col·legi Oficial de Treball Social de Catalunya. Endavant. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies per acompanyar-nos, no?, en la conducció d'aquest acte. Gràcies també als ponents, companys i companyes que ens acompanyeu, i gràcies també a totes les persones que esteu a la sala, també companys i companyes. És un plaer trobar-nos aquí per donar continuïtat a la celebració dels 40 anys de la Constitució del Col·legi, en aquest espai emblemàtic que és la Biblioteca Nacional de Catalunya, espai emblemàtic en quant que és un espai de conservació i promoció del saber. Jo crec que és oportú també fer una trobada d'aquestes característiques amb el tema que avui volem desenvolupar. Com sabreu, a l'acte que vam celebrar el passat mes de març van fer protagonistes a les companyes que prèviament i també des dels inicis del col·legi han fet possible arribar a aquesta fita dels 40 anys del Col·legi de Treball Social. Formem part de la memòria col·lectiva i dels fonaments de l'organització col·legial, totes aquelles associacions d'assistents socials de Barcelona i de la resta de Catalunya. Però en un dia com avui i dins d'aquesta celebració d'aniversari del col·legi, volem posar el focus també en el present i en el futur. Les companyes també són present, però volíem fer una mirada innovadora i una mirada hacia el futur que ens espera, no? I fer protagonistes a aquells professionals que estan fent un tipus de treball social alternatiu o, si més no, fora del que podríem anomenar el treball social més estandarditzat, si és que el treball social és alguna vegada estandarditzat, no? I fer una pinzellada a un recorregut de la història actual del treball social una mica o un pèl diferent, o si més no, singular. Com ja heu sentit dir en altres ocasions, en aquest moment en què tenim un marc legal que té posada la mirada en els drets i en el que hi ha una inèrcia social d'apoderament en les reivindicacions conjuntes, estem incorporant el discurs de la prevenció i la salut social. El treball social té l'oportunitat d'esdevenir la clau de volta en la implementació dels nous models d'atenció social i d'intervenció social. No? Els companys que ens acompanyen avui, l'Eduard, la Montse, el Joan, la Judit i l'Anna, poden ser un exemple o un testimoni d'algun d'aquests canvis d'una altra manera de fer. És el moment de practicar i reivindicar la innovació en treball social, les diverses noves maneres de fer treball social, una aposta ferma per la investigació, un reconeixement de la pràctica avançada i mitjans també per poder-les portar a terme. Els professionals i les professionals hem d'incorporar més saber de lideratge, d'investigació i d'innovació que les nostres predecessores en el seu moment ja ho van ser fonamentalment dones innovadores, no?, i renovadores en aquell moment de la història. Hem de continuar i de seguir aquell exemple i per tant hem de transitar de ser en moltes ocasions secundàries en el sistema a ser protagonistes dels nostres propis espais d'actuació, esdevenir agents de suport, cura i canvi per generar respostes a situacions que són molt diverses i molt complexes d'una realitat social que és constantment canviant i que a vegades fa números per sorprendre. Si tant experts com Gurrutxaga, Martínez i Subirats, una forma de veure la innovació social és entendre-la com a mecanisme que condueix el canvi social, generant alternatives moltes vegades a la manca de respostes públiques o a respostes de les polítiques públiques enfront als problemes col·lectius. Pot significar un procés complex, no lineal, molt disruptiu i que qüestiona el sistema i les institucions socials, contribuint a la resiliència. Afegeixo també que hem de promoure i treballar per la innovació
també dins del sistema i o en col·laboració i coordinació amb altres professions per no caure en afavorir el desmantellament de l'estat de benestar que en aquests moments estem, és una opinió molt personal, però estem força a la vora, de córrer el risc de desmantellar l'estat de benestar. Coneixerem testimonis aquesta tarda de com s'han de reconduir i han pres noves formes els desitjos i il·lusions que un dia aquests companys es van dur a estudiar i dedicar-se a aquesta magnífica professió. Veurem noves o diferents formes de fer treball social des de mirades, posicions i escenaris diferents, mantenint i aprofitant, com sempre i com no pot ser d'una altra manera, l'essència i els valors de la professió, que si per algú servir i en algú som molt bones i molt bons és en ser capaç de promoure canvis. Són molts i variats els nous àmbits d'intervenció del treball social, com serveis específics propis de l'àmbit de la salut que s'estan desenvolupant, l'exercici lliure de la professió, els gabinets, les consultories, la tecnoaddicció, el medi ambient, el treball social en verd, que se n'en diu, l'arteteràpia, la responsabilitat social corporativa, els espais també de participació política, etc. Per innovar i fer camí fora dels espais que tradicionalment la professió ja ha explorat, cal valentia i córrer riscos. I aquests companyes i companys ho han fet i avui ho compartiran amb nosaltres. Gràcies en nom de la Junta de Govern del TSCAT per la vostra implicació, professionalitat, responsabilitat i compromís. Mentre hi hagi professionals implicades, la nostra professió seguirà viva en el servei a la ciutadania. Des del col·legi ens continuem focalitzant en fer visible el treball social i potenciar la bona praxi professional en tots els seus àmbits, gràcies a la feina, que sempre ens falta temps per anomenar-la, de totes les comissions, les companyes i companys que formen part de les comissions, els grups de treball i tots i totes les companyes que representen el col·legi en les diferents plataformes, institucions i organitzacions i, com no podria ser d'altra manera, en totes i tots els companys que treballen sense desfallir en primera línia i en altres línies del sistema de benestar. És el moment per posar en valor davant de la societat la figura de la treballadora social i d'explicar què fem i com ho fem i reivindicar el nostre rol d'expertesa com a coneixedores de la realitat social de les persones, impulsores del canvi i la lluita ferma en la defensa dels drets socials. Amb aquest exercici de posar en valor i reivindicar, hem estat més de dues setmanes amb un anunci en antena a TV3 i Canal 324 dins d'aquesta campanya de visibilització del treball social que hem impulsat des de la Junta. Ha estat, creiem, un èxit i és una de les accions que durem a terme i que intentarem mantenir a la mesura possible en aquest sentit. El treball social ve de molt lluny i ha d'anar encara més lluny, això s'ha convertit en un lema. Tenim història, tenim present i tenim futur. Construïm-lo plegades, visca el treball social. Gràcies a totes i tots per ser aquí i a gaudir del color. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Conxita. Bé, ara em toca a mi moderar aquesta taula. Jo volia començar, si em permeteu, amb una anècdota personal. Fa un temps, la Montse ho sap, està per aquí, ara aquí. Vaig tenir un problema personal amb un familiar i jo estava molt amoïnat i et vaig trucar. I necessitava consell i necessitava que m'ajudessis a adreçar-me a alguna persona que pogués ajudar aquesta persona molt propera a mi. I us haig de dir que mai havia sentit tan escalf des d'una perspectiva professional venint de la vostra professió, que és, jo crec que és meravellosa. I dit això, gràcies a tots els que esteu aquí avui a la taula, us presento l'Eduard Pellicer, que és vicepresident d'Enfocats, la Montse Fuentes, aquí, que és emprenedora i exerceixes lliurement la teva professió des de Maemuki,
en Joan Casas, que és doctorant, ho admiro perquè jo et vaig dir que el meu doctorat no el vaig acabar, em vaig quedar encallat al martiari. Jo tampoc el vaig acabar. Bueno, però estàs en camí, cosa que jo vaig dir que no podia ser. La Judit Rodríguez, que és política municipal, estrenada, i l'Anna Mañosa, que és cooperant internacional. Jo començaria, per exemple, amb en Joan, i m'agradaria que ens expliquessis, avui en aquesta taula, i arrencaríem amb això, que ens expliquessis la teva experiència personal, no? I ens diguin què et va portar a investigar, a fer un doctorat, a fer una tesi doctoral en l'àmbit del treball social. En aquesta pregunta que em fas, Josep, sí que penso, i m'agradaria també interpel·lar els meus companys perquè això s'assembli una mica més a un diàleg, que el fet de jo haver decidit embarcar-me en aquest doctorat no és algo que hagi fet com reflexionant, o sigui, m'he anat emportant una mica, i el fet d'haver-me de preparar avui una mica aquest acte m'ha portat a fer-me aquestes preguntes, vull dir que també us agraeixo, no, en aquest sentit, i penso que té a veure tant amb temes de la meva pròpia trajectòria vital, no? Amb experiències meves personals, com amb l'experiència professional més convencional que com a treballador social he tingut durant un breu període, però que he tingut. Llavors, aquí també m'agradaria interpel·lar els meus companys perquè jo ara vaig a compartir una mica, no? aquesta experiència personal que m'ha portat a interessar-me per la recerca i per la recerca en l'àmbit en el que estic investigant, per saber si en els vostres àmbits, si en les vostres decisions que heu pres, per exemple, d'implicar-te a la política municipal, de fer exercici lliure, no? De fer cooperació internacional, d'estar en una associació, quins moments de les vostres trajectòries vitals poden haver tingut a veure, no? amb aquesta decisió que heu pres. En el meu cas, jo sóc d'un poble molt petit, vaig viure tot fins que vaig venir a viure aquí a Barcelona amb els meus avis al mateix domicili. Els estius el meu poble feia voluntariat amb les persones grans del meu poble i sempre havia tingut com bon interès amb les persones grans, que és casualment, entre comilles, el meu àmbit d'estudi en aquest moment. O sigui que suposo que de casual no en té massa. I després també el fet d'acabar el grau de treball social i posar-me a treballar en l'àmbit sanitari em va portar a conèixer determinades situacions, determinats reptes que com a treballador social m'havia d'enfrontar, que em feien formular moltes preguntes. I també el fet d'estar en un àmbit urbà, com Barcelona, em xocava amb algunes coses que jo havia viscut en el meu poble de 1.000 habitants. O sigui, em suposava com molts interrogants. I d'alguna manera, en paral·lel a la meva pràctica professional, vaig començar a fer un màster, que era un màster molt enfocat a la recerca social, i això em va permetre, no, portar en paral·lel la part més de recerca i la part més d'intervenció, i casava molt bé. O sigui, era algo que el màster, jo dic, gairebé era com un espai de supervisió professional en molts sentits, no? Perquè se'm donaven eines metodològiques que en el grau també he de dir que ara en aquest moment s'estan donant, però el màster em va permetre fer el TFM, el treball de fi de màster, i aprofundir en aquesta vessant més de recerca, i després vaig decidir embarcar-me en aquest doctorat. També perquè el màster que feia era d'antropologia, i en aquest màster hi havia professionals de diverses disciplines, hi havia antropòlegs, hi havia sociòlegs, hi havia una companya que venia de periodisme, de ciències biomèdiques, i me'n vaig adonar en aquest ambient tan interdisciplinar, tan divers, que el treball social ocupàvem una posició privilegiada per la recerca. Ocupàvem un espai en què podíem aprofitar moltíssim fer investigació, perquè d'alguna manera podíem visibilitzar des d'un espai molt valuós realitats socials que sovint queden invisibilitzades i que a lo millor altres disciplines que estudien des d'altres perspectives a lo millor no poden recollir com ho fem nosaltres. Llavors, per mi el meu repte i per mi l'innovador és fer recerca des del treball social 100%, des d'aquesta perspectiva que a lo millor, no diria contaminada, però sí que ha estat com molt, sempre molt interdisciplinar. Hem begut molt d'altres disciplines i penso que ara estem en el moment de començar a construir des del treball social 100%, no? Bueno, més o menys. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do, Joan. No, fantàstic, perquè al final fas una reflexió que ens porta des de la vivència de la realitat professional
investigar és una cosa que des d'on ets, no, et permet accedir a dades, a tocar la realitat, no, a tenir, diguem així, un espai de camp, no, un camp de treball directe que et pot permetre agafar aquelles dades i també traslladar-les a aquella línia d'investigació que hagis escollit. Continuant amb més coses amb la taula, hem parlat de professió, no, de com la professió ens pot portar a continuar formant-nos, no, ser millors, analitzar millor, i ara, m'aniria a l'emprenedora en el seu exercici lliure de la professió, a la Montse. Per què? És a dir, per què en el teu cas, aquest camí, diguem-ho així, més habitual que seria, no, vincular-me a l'administració, per què vas decidir emprendre, no, d'alguna manera i exercir d'una manera lliure el treball social? Explica'ns això una mica. Ara? Em sent? Ah, sí, perfectament. Ara? Sí, sí. Vale. Bueno, gràcies també per convidar-nos a aquest espai. Bueno, val a dir que sóc emprenedora des de fa molt poc. I em vull reivindicar perquè jo mantinc la meva feina com a treballadora social a una residència. Jo fa 12 anys que soc treballadora social en l'àmbit de la geriatria. Molt bé. En la mateixa, en el mateix centre, a casa meva, com qui diu. Llavors, tot té, a través de les experiències que hem anat visquent igualment, a mi sempre m'havia cridat molt. Sempre em feia la pregunta de per què els psicòlegs poden tenir espai, per què altres disciplines no ens plantegem, no? I sembla que tenim com cert complexa, no? De poder crear gabinets o espais d'assessorament fora de les administracions, no? Moltes vegades. I a mi em sorgia molt, parlàvem companyes, això és veritat, no? Hi ha professions en què no ens ho plantegem, un advocat, un metge pot estar al CAP o a l'hospital públic i tenir la seva consulta privada i no ens ho plantegem, no? Llavors jo, doncs això, rum-rum, molt de temps, vaig treballant i vaig fer el postgrau de peritatge. Llavors jo vaig començar a peritar, a fer peritatges i volia trobar un espai des d'on poder oferir els peritatges. I tot això sumat a tot el que rebo, a la meva experiència a la residència, rebo moltes demandes de famílies que necessiten molt assessorament extra, diguem, o un espai on poder parlar de manera especialitzada, en el meu cas, des de deterioraments cognitius, processos de dol, evolució de cap a on aniran ara mateix les seves vides, no? com ho vehicularem tot. I tot això, i veient també que jo em volia formar en dol, no? Per exemple, i no trobava els espais destinats als treballadors socials o enfocats directament al treball social, doncs vam acabar vinculant a casa pensant, bueno, val a dir que el meu marit també es dedica al màrqueting i ell em anava dient, hem de fer una web, has de poder vincular tot i posar-ho en marxa, no? I agafant aquestes tres potes de la formació, de l'acompanyament, assessorament i del peritatge, vaig decidir d'alguna manera posar en marxa Maemuki, que Maemuki és un concepte japonès que vol dir l'actitud d'anar endavant, vale? Sempre, que era això el que volíem transmetre també, no? De dir, bueno, aquest espai serà un espai on trobarem un moment, una professional en aquest cas jo, que us ajudarà a trobar aquest espai, aquestes petites finestres que s'obren quan es tanquen totes les portes i estem en una oscuritat quan hi ha un deteriorament cognitiu que de cop s'enfonsa la realitat familiar, no? Una mica. I una mica va ser per això, de dir, bueno, anem a buscar uns espais. Jo no sabia, l'exercici lliure, tot això, no sabia ni que tenia nombre. Després, òbviament, pues, amb companyes i associacions, està ATSE, hi ha una sèrie d'associacions i ja veus que hi ha món, no? Que no és que t'està yendo la olla a tu. I bueno, després, la veritat és que vam llançar la web el dia del treball social, el 21 de març. Molt bé. I aquí estem i amb molt bona rebuda, la veritat. Molt bé. Molt interessant. Moltes gràcies, Montse. Ara aniria un moment al concepte enfocats, el concepte de... Canviem, ara canviem de registre. Hem parlat de professió, de com la professió ens porta a investigar, a continuar estudiant, a formar-nos, a analitzar millor allò que passa des d'una perspectiva, diguem així, més acadèmica. Hem fet el salt també a aquella professió que també pot ser exercida més enllà de l'entorn de l'administració pública. Anem a les societats científiques, anem amb l'Eduard Pellicer. Explica'ns una mica, ets el vicepresident d'Advocats, explica'ns una mica aquesta necessitat que hi ha des del treball social de crear aquestes societats científiques, no? Que aniria bastant enllaçat amb com hem arrencat amb el Joan. Se m'escolta? Sí. Una miqueta més. Agrair al col·legi també el
sessió que hauria estat ella aquí, però després no ha pogut i intentaré estar a l'altura de les circumstàncies. És el que he enfocat des d'una idea de compartir coneixement, no? No, per la part científica, doncs no aspirem a tant, no anem a ser humils, sinó que tenim un coneixement específic, no? Que té a veure amb el treball social sanitari, ja tenim un col·legi que és el que aglutina el coneixement i el crea, però pensàvem que valia la pena poder intentar sumar una mica més. Sabem que el treball social té moltes rames i totes podem arribar a la profunditat que vosaltres li vulguem donar i li puguem dedicar, i pensem que sumar des d'una perspectiva de que cadascú pugui col·laborar amb el que pugui, però tots tenim coneixement, no? Com deia la Conxita, el saber és de tots i no és de ningú, no? El saber és compartit. Exactament. Compartit. I el saber fa 50 anys ens aporta i ara ens aporta també, no? I anar mirant a quin paper li donem, però sempre des de que tot suma i des de qualsevol banda, salut mateixa, però tenim salut mental, tenim cronicitat, tenim gent gran, tenim maternitat, tenim infinitat de dies, però hi ha alguna cosa que ens uneix, que és que som una professió minoritària dins un àmbit on altres disciplines tenen molt coneixement i un coneixement que evoluciona d'una manera que a vegades ens fa una mica de por, no? Tota la part avancen amb la medicina avança i els avenços que aconseguim a nivell científic no sempre van acompanyats d'uns avenços a nivell social, no? I tenim una OMS que ens parla d'un context de salut molt ampli, però la realitat és que es desplega molt des d'assajos, no? I creem molt coneixement des d'una banda, però tota la part social, que és tot, no? I no és res al final. Jo crec que un gran problema que tenim és quan la gent que parla de discursos de que el social en salut és molt important, li preguntaries, vale, i què és lo social? I és que no sabien contestar. I honestament, tampoc tinc clar si sabria contestar tot el que pot ser lo social. Llavors, Enfocats té aquesta idea d'aglutinar-nos també i intentem afegir un tret diferencial, que és que fer-ho via internet podem comptar amb experiències i participants de qualsevol punt del planeta. No? L'altre dia, preparant una mica la sessió, miràvem d'on ens visita la pàgina web, d'on tenim persones que ens llegeixen, i evidentment, no? Espanya i Catalunya són els principals, però hi ha molts lectors de Mèxic, hi ha molts lectors de Perú, ni comencen a dir cada cop més als Estats Units. Llavors, arribarem on arribem, no? Però que hi hagi gent que viu a molts quilòmetres en un context totalment diferent, que pugui créixer, no? Amb les mateixes que nosaltres, i tant de bo algun dia ens vulguem fer una entrada al blog, a la que tots esteu convidats a presentar-nos alguna aportació, doncs benvingut, perquè també tenim cabuda a l'experiència i l'emocional que ens implica la feina, no? I lo científic més lo quanti, no? Sol estar centrat en una part del coneixement, però si desperdiciem lo subjectiu, no? El que ens genera fer la nostra feina, el que ens aporta la reflexió, però estem perdent una part de coneixement que és igual d'important. Molt bé, moltes gràcies, Eduard. Hem sentit l'Eduard, hem sentit la Montse, hem sentit el Joan. Anem a parlar de... Ara, mentre l'escoltava, pensava... Una pregunta que els que no som d'aquest entorn és qui cuida el cuidador, no? Perquè sou tots d'alguna manera, tots i totes, cuidadors del nostre món, no? Acompanyeu les persones en moments difícils. El que cuida el cuidador és el que fa les polítiques, no? Ajuda en aquest professional d'alguna manera amb mesures, amb estratègia, amb planificació. Dona'ns la teva perspectiva, Judit, respecte a això, no? És a dir, per què caldria professionalitzar més el treball social des de la política? Crec que hi ha com una barrera entre l'estament polític i l'estament tècnic, que a nivell municipal, sobretot, hem d'intentar ja esborrar una mica i anar tots a la una a un sistema de serveis socials que sigui beneficiós per tots, que sigui cuidador pels tècnics, pels professionals i per la gent. Perquè, clar, si l'objectiu d'un polític és arribar a la ciutadania, però has de passar pels tècnics, els has d'entendre, els has d'acompanyar i has de dissenyar unes polítiques que, amb un criteri també una mica amb responsabilitat. I l'altre vessant que deia que s'ha de professionalitzar és que jo reivindico el fet que els polítics en altres administracions, com per exemple l'administració de la Generalitat, sol ser persones professionals amb un ballatge, no? Una experiència, una formació, no sé, el conseller de Salut és un metge, no? Pues, i en canvi, a nivell municipal això a vegades no passa, normalment no passa.
I clar, de la mateixa manera que igual es prioritzen en el moment de fer una llista electoral, doncs, que algú que el coneixi molta gent, que ens porti molts votants per sobre del seu currículum, jo crec que això l'hem de trencar totalment, perquè clar, hem de pensar que seran les persones que facin, dissenyin les polítiques municipals. I això mateix és el que crec que ha fet que els tècnics estiguin com una mica, no, d'esquena als polítics, de dir, bueno, a veure qui ens envien i, no, i què pensa fer si nosaltres, també per una altra banda, sembla que tenim la nostra veritat i és molt difícil arribar potser a vegades al tema. I a més, això crec que passa molt, per menys si m'equivoco, però crec que passa sobretot en el que és l'àmbit social de les polítiques municipals. No? Dintre de la política municipal, com que urbanisme i senda són com superimportants, i sembla que la minoria social o d'inclusió social o de diversitat pues és, bueno, pues el que vagi en número tal, que no sabem qui és, però igual va fer i no ha fet un cicle formatiu, però igual no ha exercit mai. Doncs això crec que s'ha de canviar. Perquè per entendre el criteri tècnic i per poder dissenyar unes polítiques municipals responsables, has d'haver passat una mica tu per aquí i ho has d'haver parit. Has d'haver fet quilòmetres i hores de vol, no? És com em poso a investigar perquè he tocat una professió, vull fer el salt a l'entorn privat perquè conec com funciona l'entorn públic, no? Creo una comunitat per continuar investigant. I ara estàvem, i ens faltes tu, l'Anna Mañosa com a cooperant internacional, hem parlat de l'activitat, no? Del treball social per capil·laritat al territori a través dels municipis. Jo m'agradaria, Anna, com a cooperant internacional, per la teva experiència, que ens expliquessis com va ser la teva trajectòria fins a treballar en l'entorn de la cooperació i respecte al que hem escoltat fins a aquest moment, amb els quatre ponets, ens faltes tu, quina és la visió de com s'està fent més enllà de les nostres fronteres? Bona tarda a tothom. Primerament agrair que s'hagi valorat també la cooperació internacional com un punt innovador, perquè d'alguna manera la Conxita ho ha dit, no? Estem aquí perquè hem fet, o estem fent d'alguna manera algo diferent, encara que potser ja l'estigui fent, però ara estem donant veu, no? Algo que per nosaltres és important i són passos que no són fàcils i que no tothom ho val, vull dir, ho hem de sentir, sobretot. Llavors, jo m'havia preparat un guió, però en realitat m'ha vingut al venir cap aquí una pregunta i és què us pregunteu i una reflexió a nivell individual, si algú de vosaltres ha tingut algun moment que s'hagi pensat a mi m'agradaria anar a un país d'Àfrica, ajudar a fora, fer una cooperació, no sé, alguna vegada realment heu tingut aquesta curiositat de fer-ho? Vale. Segurament hi ha molts moments de la vida que no s'han dut a terme o no heu pogut o per qualsevol qüestió i d'alguna manera jo crec que hi ha una unió de ganes d'ajudar, de solidaritat, que d'alguna manera el treball social ens centrem en moltes bases formals de dins d'una construcció de professió, però també d'ajudar tant on estem que cap a qui més necessita. No? Una miqueta en el que enllaço amb la pregunta, quina ha sigut la meva trajectòria? Doncs simplement la meva trajectòria és que vaig tenir los ovarios, no?, de fer el pas. I va venir una miqueta de que les coses es van enllaçar de tal manera que va ser el moment de que jo vaig tenir la força, l'empenta, el moment de fer-ho. Jo vaig marxar amb una ONG que es deia, bueno, es diu Associació Amigos Iñarrime. Iñarrime és una població de Moçambic, és una població molt pobra. De fet, dir-vos que Moçambic ja per si és una de les primers països més pobres del món i realment allà la meva funció va ser portar uns projectes que ja es portaven a terme. Va venir, com dieu, una pandèmia que ho va tirar molt endavant molts voluntaris, moltes persones que van tirar aquesta ONG, més la col·laboració d'una congregació religiosa de Filles Maria Auxiliadora, que és una congregació salesiana, que en base a elles també treballaven perquè les coses funcionessin.
perquè el canvi de cultura, el canvi de territori, el canvi de país és tot molt diferent, no? En el pas d'aquest, quan fas un pas que és sortir de la teva zona de confort, d'estar aquí, no? Que treballem en quatre parets, amb unes normes, amb uns protocols, i que tot funciona, tenim tot, tenim recursos excel·lents, i vas a un país on no tens res, absolutament res. No hi ha ni part econòmica, però tampoc no hi ha les persones, no? Llavors, aquí és com quan comences a construir el treball social i es comença a crear unes eines de la teva base que tu aquí t'han funcionat, potser allà no et funciona, però comences a espavilar-te, a posar-te en reptes dels que mai t'havies posat i comences a engrescar-te, no? Els projectes que jo vaig portar allà i a nivell una miqueta breu anaven d'una part, la part de salut. Jo estava portant el projecte d'albinisme, persones que per la falta de melanina i per problemes de visió són molt discriminats, fins i tot estan buscats i raptats. La nostra funció era sobretot de prevenció, perquè ells no tenien coneixement de com protegir-se de la pell i del sol. Nosaltres intentàvem ajudar-lo a nivell d'educació, perquè com sabeu allà, bueno, no sé si ho sabeu, allà és llengua portuguesa, val? Però la gran majoria no parla portuguès. Menys de la meitat de persones parlen portuguès. I compteu que allà hi ha unes 32 llengües en un mateix país. Llavors, a vegades la dificultat de comunicació se'ns dificulta a nosaltres, a les persones que anem a ajudar, no? A part del tema d'albinisme, també m'ajudava amb els centres de salut, feien projectes amb Creu Roja amb el tema de desnutrició infantil, també tocàvem el tema d'educació de totes les escoles que estaven en una situació molt pèssima. Imagineu-vos escoles amb xapes i pallotes, els nens al terra sense absolutament res. Llavors, d'alguna manera intentàvem fer visites i veure què és el que essencialment necessitaven aquests nens per tenir uns estudis molt bàsics. També el que fèiem és anar treballant molt amb la part una miqueta política, no? La part d'aquí tenia la força perquè allà funcionava diferent, no? Hi havia els districtes, hi havia els que tenien el poder, no? Però també hi havia els líders de la comunitat, hi havia tota la gent voluntària. Perquè encara que hi ha molta pobresa i no hi ha feina, però som molt voluntariós, hi havia molts activistes i treballàvem amb això. Amb molt pocs diners aconseguíem una veritable, un èxit, que és aconseguir un objectiu. De molts que aquí podríem fer en una hora, potser tardàvem allà 3 mesos, però ho aconseguíem. També treballava amb el tema de pous, tema apadrinament, treball individual i familiar, tema pobresa extrema, famílies amb molta dificultat, sobretot el tema de la dona. Vull dir, al final, d'alguna manera, la meva tasca, que jo vaig estar un any, fa 3 mesos que he tornat, s'ha transformat en un empoderament tant meu com seu, perquè d'alguna manera tots acabem aprenent. Jo vaig aprendre d'ells, però jo també vaig créixer de les capacitats de que una treballadora social que jo venia de la part de salut, de gent gran, també t'empodera, perquè no saps mai quines capacitats tens fins que et trobes en situacions realment de risc o en situacions diferents i que és això és el que et fa saltar. Que tots estem aquí perquè hem saltat. Ara t'escoltava, Anna, i durant uns anys has portat la comunicació d'una fundació que apadrinava nens d'Amèrica Llatina. Vaig estar molt a prop de persones que havien marxat d'Amèrica Llatina per un voluntariat. I el sentir sempre d'aquelles persones quan tornaven era és que et penses que vas tu a ajudar i en realitat són aquelles persones que t'ajuden a tu a entendre millor el món en el que estàs vivint, no? A valorar el que tenim aquí, no? és un aprenentatge absolutament transversal, 360, infinit. Molt bé, ara us hem conegut del 5, han sortit idees molt interessants. Jo ara tornaria al Joan, que és amb qui hem començat,
Tenia una altra pregunta relacionada amb tu, amb la pràctica investigadora aplicada al treball social, però jo potser et preguntaria, amb la teva experiència i aquest camí que has iniciat com a investigador amb aquesta tesi doctoral, és com veus la professió? És a dir, quin és el present que tu veus avui a la professió? M'està plantejant fer-vos una pregunta també al 5 i anar-la responent allò del DAFO, les debilitats, les amenaces, les oportunitats i les... No? Doncs anirem en positiu, anirem també al present i a les oportunitats i aquelles fortaleses de la professió. La pregunta que em fas ara, que és important començar a construir coneixement des de la professió i des de la disciplina. És a dir, penso que és positiu que el treball social es nodreixi de la sociologia, de l'antropologia, de la psicologia, però penso que també estem, com comentava al principi, en una posició molt legitimada i molt privilegiada per construir coneixement i també perquè en aquests moments, de fet ara aquí hi ha la meva exprofessora d'investigació, que ara és la meva tutora, la meva directora de tesi, ara estem en uns moments en què en el grau de treball social se li dona importància a la investigació i hi ha assignatures troncals que tenen a veure amb això i que doten els futurs professionals del treball social d'unes eines per poder fer recerca des de la pròpia pràctica professional. O sigui, no necessàriament has de fer un doctorat o dedicar la teva vida a la carrera acadèmica per posar en valor que des de la professió i des de la pràctica podem investigar i podem treballar conjuntament per fer créixer el corpus teòric de la professió. En aquest sentit, penso que és important, primer, com a professió, aprofitar aquesta oportunitat per crear coneixement des de la perspectiva del treball social, perquè és una perspectiva única, o sigui, la investigació que fan des de la sociologia, des de l'antropologia, ens pot aportar, però no és des de la perspectiva del treball social al 100%. I, per altra banda, hem d'aprofitar també el nostre distintiu, el nostre valor afegit, que també ho comento molt tant amb la Marta Ranz com amb la Violeta Quiroga que estan aquí, no? Que és l'oportunitat de fer recerca aplicada, de que la nostra recerca no només contesti preguntes, sinó també contribueixi a noves metodologies d'intervenció, a noves maneres d'aproximar-nos a les realitats amb les que intervenim. Llavors, que tingui una utilitat com molt pràctica la recerca que fem, tant des de la universitat com des del sector professional i sobretot en col·laboració, o sigui, el que podem fer a la universitat en col·laboració amb les entitats socials, amb les administracions públiques. Llavors, agafant una mica la teva pregunta, penso que és una oportunitat, i aquí per exemple enfocats, no? Per el discurs que tenies, que veig que és com un dels vostres pilars principals, no? de poder fer créixer també la investigació des de la professió, penso que és una oportunitat i que aquí estem, no? per seguir construint junts. Molt bé, moltes gràcies, Joan. Molt interessant també el que apuntaves. Ara tornaria a la Montse. Recorda'm el significat de Maemuki? És l'actitud d'anar sempre endavant. Això, anar sempre endavant. Això. Doncs mirant d'anar endavant, no? Una mica la pregunta que formulava el Joan, no? Aquest present de professió que tu estàs visquent, com el vius, com el veus, quines oportunitats hi veus i quines fortaleses, i et faria un apunt respecte a aquest camí que has iniciat, no? Perquè hi ha certa controvèrsia, no? Vist d'una manera determinada, el fet que hi hagi treballadores socials que decideixen, no?, tenir una consulta pròpia. Explica'ns aquest present, com el veus i com el veus. Bé, sí que és cert que ara, per exemple, una de les potes que comentava abans de Maemuki és el tema dels peritatges. Tenim un problema, per dir d'alguna manera, i és que no se'ns coneix als perits socials. I des de la comissió de peritatge, que ara mateix jo soc la referent, estem una mica pues, pico i pala amb això, perquè ara mateix tenim una llei, que és la llei 8/2021, en el que per primera vegada se'ns posa als treballadors socials i el dictamen pericial es posa al mateix nivell que el dictamen mèdic, un peritatge mèdic, i no s'està fent servir, no s'està arribant, no se sap on s'ha de demanar. Nosaltres insistim pues, que al col·le tenim unes llistes on es pot trucar, que hi ha llistes de pèrits, perquè no hi ha un equip tècnic jurídic, els equips de valoració no hi ha ara mateix de discapacitat, com sí que estan els ETAPs i demés, i
això, els peritatges socials ara mateix destinats aquí a la barra 8/2021, evidentment ens estem portant a terme els perits privats ara mateix. Per tant, se'ns sobra i ens hem de fer valdre, perquè sí que és cert que, ostres, hem aconseguit que se'ns posi a la mateixa importància que els forenses, que els metges forenses. Llavors, això, bueno, a mi em sembla superimportant, perquè jolín... És per empoderar-se, això. És per... Clar, anem a empoderar-nos i anem a... Per exemple, què està passant? Que s'estan demanant a les companyies de serveis socials que van a tope. I se'ls diu, no, un informe social val, i no, perquè un informe social no és igual que un dictamen social, té característiques diferents, el dictamen social ha de complir una sèrie de requisits que estan a la LEC, vull dir, parlem d'àmbits totalment diferents, amb modalitats diferents d'intervenció també. I en això estem, en això estem, no? I crec molt interessant el que diu el Joan respecte de fer, construir marc teòric des d'això també, i fer créixer, no? Des d'aquí, de dir, no, som pèrits, ens hem de fer valdre, vull dir, per aquesta banda és una porta oberta que tenim i que té futur, perquè són molt importants els peritatges socials, no només a nivell de mesures de suport a la discapacitat, sinó quan hi ha modificacions de custòdia, quan hi ha una sèrie de processos judicials en els que sí que estem molt a compte els peritatges psicològics, per exemple, però és que valorem coses diferents, no? I sembla que també hi ha com una lluita estranya que no ha d'haver, perquè ens podem complementar i ens hem de complementar, no? Sí, si em permets et faig un afegit. Pels que no ho sàpiguen, jo tinc un fill que té autisme i amb una discapacitat reconeguda del 33%. Vull dir, realment jo com a ciutadà necessito que això ho aclariu perquè funcioni. Clar. No? Perquè al final el que ho pateix és el ciutadà, és el que al final és pare d'un nen o d'una nena que pugui estar alterat amb cert trastorn mental, no? Per correcte. Exemple. Bueno, quan arribin els 18 anys, doncs com que ara ja no hi existeix la pàtria potestat corrogada, tu et trobaràs en una situació en la que hauràs de fer servir segurament un peritatge social per poder determinar les mesures de suport, i que abans parlàvem d'una incapacitació en la que treiem i desposseiem totalment a la persona de tots absolutament els drets, i ara tenim la sort que els treballadors socials podem fer un tratge a mida de les capacitats o no que aquella persona pot necessitar suport, no? I és això el que fem, no té res a veure amb un peritatge psicològic que pot parlar de si hi ha patologies o no, parlem de capacitats concretes de la persona. De la persona, aquest és no? Separar, una cosa és el problema i l'altra és la persona. Clar, sí. Això per la banda dels peritatges. Després, a nivell de formació i a nivell d'assessorament, de consultoria, el que em deia de la controvèrsia que pot existir entre tenir un treballador social privat o no, jo crec que ens podem complementar, perquè les persones que jo atenc, quan venen a demanar assessorament, moltes vegades venen perquè parlen amb un advocat, pel tema dels suports, per exemple, i l'advocat rep un problema legal, però també detecta un problema social de fons. Llavors, ell, que bueno, amb les persones amb les que treballo, em diu, Montse, passa això, creus que aquesta família podríem posar una mica de llum? Llavors el que fem és aterrar tot el que està passant, perquè les persones van a serveis socials i reben una molt bona atenció de serveis socials, però a vegades necessiten un plus de no tenir pressa, de sentir, d'escoltar, d'aterrar el que passa, o sigui, aterrar aquí el que passa i crear un pla d'acció, d'acord? Llavors això és el que faig amb ells, venen amb moltes vegades, m'han donat una llista, no? de trucar a residències, què haig de fer? Per què haig de preguntar? En què m'haig de fixar per buscar una residència? El que parlaven abans respecte als deterioraments cognitius, no se sap, et donen un diagnòstic. Té cossos de Levi. Què vol dir que té cossos de Levi? Què passarà? Què necessitarà? Què necessitaré jo com a cuidador? Qui cuida el cuidador? No nosaltres també, sinó els cuidadors de les persones amb deteriorament cognitiu. I poder tenir aquests espais que sí, que tenen una remuneració econòmica, però ningú es planteja que un psicòleg no pugui pagar una consulta, no? I hi ha un psicòleg a la Seguretat Social, però potser jo necessito trobar un amb el que em vinculi i amb el que tingui un vincle, i trobo un treballador social amb el que ho tinc i que em respon quan necessito aquest assessorament, no? I crec que és una porta oberta també en aquest sentit, i que ens hem de, bueno, doncs això, col·laborar, no? Hi ha una cosa que jo afirmo moltes vegades, no? A vegades fem servir molt el verb competir. No, clar. I hem de canviar el verb que comença per cu, també, competir per cooperar. Clar. No? I quan cooperem, avancem molt més de pressa. I l'última cosa,
Respecte a la formació, també parlant de crear coneixement, ens hem de formar de manera específica també. Parlàvem abans del tema del dol. Jo buscava formar-me en dol perquè a la meva feina, diguem, del quotidià pels matins, jo acompanyo dols tota l'estona. Tot el temps estic acompanyant dols, no només per la defunció d'algú que pensem en mort, no?, quan estem en un dol, i no només parlem de dols quan hi ha una defunció. En el moment que una persona decideix que ha de fer un ingrés a residència, ja inicia amb dol. Amb un deteriorament cognitiu, la primera vegada que la mare deixa de poder cuinar, ja és un microdol també. Llavors jo buscava poder formar-me des del dol, des del treball social, perquè el que trobem és acompanyament al dol normalment des de la part mèdica, des de la part d'infermeria, i no té res a veure la contenció que podem fer com a treballadors socials, l'acompanyament, les històries de vida que podem col·laborar i acompanyar en aquells moments. I crec que és important poder-ho fer des del treball social, no?, i crear aquest cos de coneixement que podem fer des de la pràctica, vull dir, al final és des de la meva pràctica poder crear, no?, d'alguna manera aquest acompanyament, per exemple, el dol. M'has recordat un concepte mèdic que vaig conèixer una vegada fa molts anys, una persona que havia tingut un càncer, i deia que els metges es preocupen del tumor i s'obliden de la persona que porta el tumor, no? I és una, en aquest cas va lligat. Moltes gràcies també a Montse. A la política se li ha girat molta feina, no? Molta. Anna, tindràs molta feina, podràs fer molta feina, podràs fer una gran feina, i jo ara tu et llançaria el repte, no?, perquè al final el cicle que ara inicies és un cicle, no?, de 4 anys. No? Quins són aquests grans reptes que et planteges, més enllà de també que ens donguis la teva mirada de quin és el present, perquè pel que estem escoltant a la taula de la professió, sinó més que no, potser també oportunitats i fortaleses, cap a on hauries d'enfocar, no?, aquestes polítiques, aquests 4 anys, aquest cicle de 4 anys, cap a on hauria d'anar? Clar, a veure, incentius? Sí, sí, sí. Clar, jo una mica és el plantejament que jo em feia, i és una mica el que he parlat abans, el coneixement que jo tinc, treball social, l'experiència que jo tinc, doncs posar-la en valor, igual que posem en valor a les persones, i aleshores oferir aquest coneixement en principi que tinc jo, doncs, a fer política, no només a fer un treball tècnic, sinó pensava, bueno, jo crec que això, les inquietuds que jo tinc, les puc extrapolar en un altre, no?, en un altre lloc. I per això vaig prendre la decisió de ficar-me aquí. Clar, jo en el moment ara que he dissenyat, doncs, la part social d'un programa electoral que ens hem parat a pensar qui vull, no?, que sigui el sistema de serveis socials, quins canvis crec que jo que poden haver, doncs, en aquests 4 anys, com tu dius, és el que defensava abans, és que crec que amb el coneixement d'un tècnic i l'experiència i la formació ho pots fer força millor que si no ho tinguessis, no? Jo crec que com a col·legi venim defensant també el que són la creació d'oficines de prestacions per poder treure-li molta feina als tècnics. Tant de bo en l'Ajuntament que jo treballo ho féssim, perquè ens podíem dedicar a fer el treball social, que és el que voldríem. Ara sentia les companyes, s'ha burocratitzat molt el treball, sobretot de l'atenció primària dels serveis socials. Doncs és això el que jo penso que hauríem de treure tota aquesta part de burocratització, i que els tècnics podem fer més àgils els procediments. Podem fer, exacte, treball social. I una mica penso, bueno, doncs amb l'experiència hi veig que potser des de l'estament tècnic no ho aconseguim o no arribem, no arribem a que ens escoltin, i bueno, doncs igual me passo a l'altre estament i a veure si així aconseguim altres canvis, altres realitats. Jo, per exemple, això que dic de l'elaboració del programa electoral, jo ho he gaudit molt, he fet una campanya electoral, també he gaudit molt, i en aquesta campanya també m'he donat compte de que, bueno, això, si jo estava acostumada que la ciutadania s'apropés a nosaltres, no? Jo estava davant del meu despatx, darrere de la meva taula, i esperant a que vinguin i fessin la demanda. I clar, a nivell polític és totalment al revés, tu apropar-te a la ciutadania, oferir-te què necessites de mi, què penses que et puc ajudar a canviar, què penses que necessita el teu poble que no tens i què. I aleshores és una altra forma de fer treball social molt, molt gratificant, molt enriquidor, i anar, doncs, a parlar amb la gent i no esperar que et diguin, doncs això, no?, la demanda que tenien, que sembla que si no arriben o que estem esperant que no arribin. I bueno, i és una altra forma de fer treball social, d'apropar-te a la gent. Anar a buscar el ciutadà per escoltar-lo. Exacte, no? I dic, bueno, a veure,
jo a més em presentava reivindicant sempre la professió, jo abans de política, evidentment, soc treballador social, i això que diuen el polític va per la cadira, no? Que sentim, jo no vaig a per la cadira perquè jo tinc una feina que m'encanta i que continuaré fent fins que em jubili, però crec que el coneixement que tinc i que tenim podem extrapolar altres estaments i podem ajudar la ciutadania, i si és del poble que vis, doncs guai, doncs, de poder ajudar-los a fer. Que xulo, amb humilitat, bueno, no? Jo crec que la política hauria d'anar per aquí, no? Un professional de qualsevol camp que decideix un període determinat de la seva vida a fer servei públic. Moltes gràcies, Anna. Jo crec que la comunitat científica, no? la societat científica, hauria d'alguna manera de tenir una mica, perquè jo no he participat en l'elecció dels cinc ponents de vosaltres, però penso que sou, com ho diria, molt representatius de cinc realitats molt interessants i que es complementen. Però ara m'atreviria a dir que, no ho vull dir a l'Eduard Pellicer, jo crec que els hauries d'arrossegar els quatre. No? De dir-los, escolta, necessitem que us uniu a la nostra, en aquest espai científic, necessitem les polítiques, necessitem els que investiguen, necessitem aquells que han viscut una experiència internacional i necessitem també aquells que han decidit també fer el pas a l'esfera, diguem-ho així, si per més expressió privada o d'emprenedoria, per aportar tot aquest coneixement i fer, no deixar de fer créixer aquesta comunitat, no? Ho veuries bé, això? Como para decir que no. Sí, no, y también al final la idea es después de sumar, y cuando hacías la pregunta, ¿no?, de quién pone hasta la profesión, yo cuando pienso en trabajo social pienso en una compañía de feina particularmente que está a las horas de la jubilación, que primero representa muchas cosas que para mí es la esencia del trabajo social, y pienso, y ahora haré publicidad de algo que es nocivo, que cuando sortim acabas de fer un cigarro. Jo també fumo, perfecte. Comentem algun cas, no?, i ens podem estar, ostres, doncs igual són 5 o minuts, i a la conversa a la que entrem, la mirada que li aporta, no?, és com, ostres, jo em sento com super a l'inici de la professió, i no?, com a vegades sento que em queda molt gran estar en una associació. És que sou molt joves, cony. ja es maco que sigui així. Tira. És maco, però jo penso, ostres, a mi m'enriqueix tant el tenir aquella conversa i el adonar-me que no només ella m'aporta a mi des de la trajectòria de l'experiència, sinó que ella em diu, no, és que jo aprenc molt també de la teva mirada, aprenc de la teva energia, aprenc de la connexió que tu tens amb el món d'avui en dia, que és una altra que la que tinc jo, no? I com sumem esforços també des de la intergeneracionalitat, que també ho hem vist molt clar amb aquesta la Rosa González, que ha sigut la nostra supervisora del col·legi al grup, i vam crear fa la setmana passada, vam publicar un article de la nostra experiència de la supervisió, però no només com a supervisat, sinó també d'ella com a supervisora. El coneixement és que pot venir o ha de venir de totes les bandes d'on serà coneixement, no? I penso que estem, ostres, quan tenim 40 anys de recorregut del col·legi, això són 40 anys d'evidències, 40 anys de moltes persones diferents que, tot i que puguem arribar a crear, no?, un marc conceptual i tota la part científica, i que el dia de demà puguem parlar d'un cos científic que no ens arriba com per abraçar-lo, però també tenim moltes experiències vitals i molta gent que ha deixat el seu propi ADN amb la professió. I, ostres, això, et pregunto com podem vincular d'una forma natural el coneixement dels que porteu 40 anys amb el coneixement dels que en portem molts menys. I a mi sentir que el coneixement és vàlid, enfocats també pretén això, qualsevol coneixement és vàlid, uns per una cosa i d'altres per l'altra. I mirar que, bueno, doncs ara trobem, és una mica petitona, però una beca d'investigació, no? Doncs, ostres, hem recol·lectat aquests diners en cursos, a què els volem dedicar? Doncs a donar-li cop de mà a algú que té un projecte i que si no és per la nostra pròpia via, no ho podríem fer, doncs per què esperar que algú ens ho doni si nosaltres podem aportar amb això, no? I des de l'altruisme i el companyerisme també, no?, que penso que és algo que ha de seguir marcant la nostra professió, que som companys, que tots, si la companya creix, jo estic creixent també, no sé, que siguin 40 anys més creixent així. I tant, no? Al final també tornem al nerd aquell que fèiem saber, que era el canviar el competir per cooperar, no? I tot allò que aporti aquesta investigació social, doncs ens ajudarà d'alguna manera tots a construir, que és el que volem, en definitiva, i crec jo, un món una miqueta millor. M'agradaria, ara sí, aniríem acabant, anar a la vessant internacional.
I amb l'Anna et vaig a plantejar un repte. No? Aquesta setmana, tot ha sigut aquesta setmana, o fa pocs dies, al mar, als Estats Units, hi ha hagut un submarí, que estem a veure si el trobem o no el trobem, no? I que el passatge d'aquell submarí són $250,000, o sigui, heu llegit la notícia, que és una expedició al Titanic. I en aquest mateix mar, al mar Mediterrani, hi ha hagut un vaixell amb una desgràcia, no? És un món que vivim que té uns extrems, unes coses tan extremes a vegades, no? I són persones, no? I són vides humanes i haurien de valdre el mateix, no? Quina és la mirada que hi posa tu com a experta, com a tot el que has viscut com a cooperant internacional i cap a on hauria d'anar el treball social o la cooperació internacional, la cooperació al desenvolupament per intentar que no hi hagin aquestes coses tan, com ho diria, aquestes visions tan extremes? El treball social en l'emergència també està molt desconegut, però és vital. És a dir, i comentant també la Montse, no? Que ens hem de donar veu, hi ha el tema de formació específica, no se'ns coneix davant d'una emergència quan s'activa un treballador social i ha d'atendre, perquè aquí ens veiem en el conflicte de bueno, els psicòlegs fan això, llavors els treballadors socials on estan, bueno, però és que els psicòlegs atenen les persones, bueno, però és que els treballadors socials també, i els acompanyem, i els acompanyarem, i seguirem acompanyant-los, vull dir, a vegades és això, no? Però una miqueta, en el camí, quan hi ha una catàstrofe, sí, s'activa el que és el col·lectiu de treball social, tot d'alguna manera és una cooperació, no? Si s'activa aquí a prop o si s'activa a Latinoamèrica, d'alguna manera sempre hi ha la unió i la preparació amb la formació adient, no? Que comentava la Montse, que necessitem estar preparats per situacions extremes no només a nivell d'atenció social i psicosocial en una situació greu, perquè és veritat que podem veure situacions crítiques i què hem de fer. Hem d'estar molt units, hem de saber que som un equip fort, que hem de creure qui som i què sabem i quines eines tenim davant d'una situació així. Fer molta xarxa, no? Com deia, de xarxa a nivell professional, perquè sí, és que necessitem dels psicòlegs, necessitem dels polítics, necessitem de totes les àrees, antropòlegs, tots, perquè tots d'alguna manera quan passa alguna cosa així hem de treballar units i coordinats per arribar a poder ajudar o poder solucionar aquella situació. Quan parlem de cooperació internacional tenim una idea molt més solidària, no? D'alguna manera, per lo menos jo la veig així. No anem a fer una cooperació molt estructurada, no? Hi ha darrere una ONG o hi ha darrere un projecte, hi ha un temps, què faràs, què aniràs a fer, quin projecte, a on, per què, exactament. Però quan hi ha una situació emergent que s'ha d'activar ja, la situació és molt diferent, es podria ser com una cooperació, però a nivell d'emergència i catàstrofe. Llavors aquí m'uniria una miqueta amb aquestes dues franges. I jo crec que en el cas del submarino s'uniria més l'emergència. Moltes gràcies. Arribats en aquest punt, seria moment, jo us convidaria, tots els que ens acompanyeu, doncs, si voleu llançar una pregunta a l'Eduard, a la Montse, al Joan, la Judit o l'Anna, doncs ara aquest seria el moment. No sé si algú vol fer alguna intervenció, alguna valoració o un comentari. No? Gentilment, prepareu el micròfon, dieu el nom. Vinga. La Laura, és evident. Hola, bueno. Sobre todo daros las gracias desde la comisión de fiestas de los 40 años a la que pertenezco, porque realmente no nos costó mucho encontrar a gente que hiciera cosas nuevas y además enseguida dijisteis que sí. Claro, nosotros sí que desde la Junta queríamos pues eso, poder exponer
habíamos hecho un acto, ¿no?, donde se había dado mucho énfasis al pasado del trabajo social, pero nos quedaba ahí un poco de, pero si ahora se están haciendo muchas cosas, tenemos gente muy potente, ¿cómo podemos darles visibilidad? Enseguida se oyen vuestros nombres, ¿eh? Y la verdad es que ha sido un placer escucharos. Y ahora yo os quería hacer, ¿no?, una pregunta, ¿cómo desde el colegio podemos potenciar que gente joven dé este paso que habéis dado vosotros? ¿Qué pensáis que el colegio podría hacer para mejorar pues eso, la posibilidad de hacer cosas nuevas? Voy a hablar. Bueno, respecte a l'exercici lliure, sí que parlava l'altre dia amb una companya, amb l'Eva, amb l'Eva Giral, i que, bueno, val a dir que és, bueno, és la meva referent, la persona amb la que parlo, amb la que explico mi vida i m'aconsella, i bueno, me l'estimo molt. El tema és, què tal una comissió d'exercici lliure, per exemple, no? Per poder, pues no sé, ja, segur que hi ha més companyes, companys que volen o pensen com jo, que estava loca, que això no podia ser, i pot estar bé, no?, poder aglutinar d'alguna manera això per poder posar en comú i que se'ns faci conèixer, que és el que deia abans, que no se sap que potser pot estar aquest recurs, no?, per exemple. I per la meva banda, respecte a la formació, doncs agrair, perquè faré una formació a partir del setembre respecte a l'acompanyament al treball social del dol des del treball social. Llavors, per aquesta banda, he tingut les portes del col obertes. Vaig picar a la Imma i vaig dir, això què? No ho he trobat i he fet aquesta proposta de curs, ho valoreu? I ho han valorat i ok. Llavors, doncs el col·le tindrà aquest curs, aquesta formació d'acompanyament al dol des del treball social. Per tant, en aquesta banda crec que és superbé i superagraïda. Així que per mi, aquestes dues idees estan en l'aire. Jo diria dues coses. Una, no sé si existeix, de crear una comissió d'innovació. De fer partícips als treballadors i treballadores socials que tinguin idees, que tinguin... Però del cap, a vegades el més ritambolesco, no?, que es diu, és el que sale mejor. Llavors, jo quasi que donaria peu a obrir que la gent puguem participar i pugui sortir coses noves. I també que dins d'aquesta o fora animar-vos o animar la gent a innovar-se, a arriscar-se, a voler créixer, a tenir inquietuds, a ajudar i a aportar i a enriquir-nos amb això, perquè és sortir justament, com deia a l'inici, no?, sortir de la zona de confort i veure que el treball social no és només el que vivim, sinó molt més enllà. Llavors hem de traspassar aquesta frontera que tenim en nostra cabeza i ir molt més enllà, no? I enriquir-nos de tots i fins i tot potser també em podria arriscar també dir de per què no fer una comissió amb altres professionals que també ens puguin aportar i puguem donar-li més forma a lo que salga. Puc dir una cosa? Se m'han passat molt ràpidament dues idees al cap amb aquesta pregunta que ens feies, no? Pensant en la meva situació personal d'ara mateix com a doctorand que està amb un contracte, amb una beca, no?, amb una anterior beca al 100% a la universitat fent això. Primer, jo penso que en el meu cas he trobat molt escalf per part del col·legi a l'hora d'anar a demanar suport, no?, amb el tema de la tesi, i penso que és necessari seguir en aquesta línia, no?, d'enfortir els llaços amb la universitat. Això per una banda és fonamental, l'altra, seguim enfortint tota aquesta línia, crec que de fet hi ha una comissió de recerca, no?, perquè els professionals que estan en atenció directa també vegin això com una possibilitat. I per altra banda, també em feia pensar en la meva situació personal com a treballador social que ha sol·licitat una beca d'investigació, que això és algú que realment és nou per part del treballador social, que jo no coneixia massa ningú que hagués fet tot aquest tràmit, tota aquesta burocràcia, buscar a veure el Ministeri o la Generalitat qui et pot finançar, no?, per poder-te dedicar al 100%.
fer aquest, fer el doctorat i dedicar-te al 100% a això, penso que a lo millor podria estar bé des del col·legi, ara els que hem tingut l'experiència de fer-ho, de poder estar a disposició de persones que a lo millor vulguin apostar per sol·licitar una beca d'investigació o així, que sigui un espai també d'encontre de persones que hem passat per això, de poder explicar la meva experiència, per exemple, i poder compartir també, no sé, se m'ha passat això. És com una cosa una mica massa innovadora, potser, no? Perquè igual sí que estem acostumats al tema cooperació internacional, de fet hi ha comissions i tal, però com bueno, una treballadora social que defensi el estat a la política, perquè veig que és veritat que com a treballadora social estàvem com una mica a l'esquena, i sobretot torno a dir a la política municipal, i aleshores jo penso que, no sé, ara se m'acudeix aquí, dintre de la Junta som dos companyes que hem fet campanya, que, i aleshores dic, pues igual hi ha dos, o igual dels 7.000 col·legiades són més, i d'alguna manera podíem pensar alguna forma de posar-nos en contacte per empoderar també doncs, aquesta forma de fer treball social i doncs, anar a picar en portes, igual que vam fer amb les emergències, igual que vam fer amb altres àmbits, i torno a reivindicar això, de que tot el coneixement que tenim de treball social podem fer polítiques socials molt millor de les que s'estan fent. I després una cosa que volia dir, i ho diré ara perquè jo m'ho he deixat, i això ho volia dir, que els valors del treball social, tant de vegades els polítics diguessin o comparteixin alguns, com són la justícia social, la igualtat, la solidaritat, la defensa dels drets humans, etc. Perquè segurament haguessin estat molts menys polítics corruptes en aquesta vida. Aleshores, si a partir d'ara aconseguim portar això, doncs crec que jo ja em donaria satisfet aquests 4 anys. Nosaltres com a associació som bastant petitons, no? I costa molt quan vols introduir certes, no? La formació que tu fas és pues, tu te l'oïs, te l'ocomes, però hi ha altres espais on les portes no és fàcil que es puguen obrir. Sí que als pocs mesos de constitució ens vam fer una trobada, no? I amb la Conxita i demanar-vos que ens pugueu donar un cop de mà si us ho demaneu, si us ho demanem, perquè la voluntat de fer-se és col·laborar i sumar i aportar, no? Ja no col·legi no arriba perquè igual som molt específics per poder brindar aquest espai, però que a vegades ens exigeixen per fer un, no? Per participar a tal convocatòria de cursos has de comptar amb un espai X o amb, no? amb X capacitat econòmica, és com és que no hi arribarem mai per així, no? Llavors fa ràbia tenir les ganes, tenir el coneixement i que siguin més temes administratius, no? O requisits totalment al marge del sentit pel qual tu fas, que acabin sent no? una barrera. Llavors, bueno, ara poder col·laborar amb ganes de... Algo escuchado. Bueno, de fet, jo ara anava contestant aquest sentit, no em quedo, o sigui, tenim pràcticament un acord de col·laboració amb Enfocats perquè cobriu una mirada, no?, de formativa del treball social que neix, com deia és que em dóna reflex, el Joan, perdona, com deia el Joan, no?, molt de la pràctica, no tant des de la teoria, que la teoria és necessària, però la nostra professió surt del dia a dia, no?, que nosaltres hem valorat com una oportunitat i un win-win, no un win-win pel col·legi, sinó un win-win per la professió com a tant, no?, amb la qual jo crec que per nosaltres això ja ho sabeu, que tenim contacte directe i vosaltres i altres entitats que es dediquin, no?, també amb una mirada d'especialització al treball social. Jo crec que el treball social transversal i general és molt necessari, és la mare de tot,
però tal com va el món, hem d'anar a les especialitats. Llavors, aquest tipus de societats, i més quan estan orientades a la formació, donen aquest coneixement de que sou capaç no sou únicament de parlar de dol amb un amor, sinó de parlar amb dol doncs, en altres línies, o que sou capaços de parlar doncs, doncs del dol perinatal, no? O de parlar de l'impacte de la lesió cerebral en el context familiar. O sigui, aquestes especificitats de coneixement en l'àmbit sanitari que altres rames del treball social té en altres línies també s'han de visibilitzar, no? I de totes maneres, dic, hem de recuperar el treball social no generalista, però treball social d'origen que es feia en els serveis socials, amb el qual nosaltres celebrem, no? Tenim gent a la Junta que sigui del color que sigui, excepte una línia vermella que és fàcil d'entendre quina és. Tots som benvinguts, no? O sigui, de fet, nosaltres la nostra Junta sempre ens havíem plantejat, no? Si tenir persones amb decantació política dintre de la Junta era o no oportú, jo cada vegada estic més convençuda que no és oportú, sinó oportuníssim, no? I que el treball social s'ha de desenvolupar en totes les àrees de desenvolupament humà, de la societat, de participació, tenim algú a dir, algú a fer i una mirada única a portar, amb la qual benvinguda tu i 50 més, ja ho saps. Joan, aquesta Junta també ha fet una aposta clara, no?, per al món universitari, no? De fet, hem constituït un espai de treball, la biblioteca està per aquí, ho sap, on estan totes les universitats de Catalunya, dels diferents territoris representades i que volem treballar conjunta per millorar els espais de pràctiques, no? Com fem tot aquest acompanyament als doctorats, no? Clar, no tenim aquest espai en el col·legi, però clar, és que tampoc era tan habitual. Ara, afortunadament, això també comença a ser quelcom més habitual, en qual haurem de fer un plantejament de com s'acompanya, s'assessora, com treballem a les universitats, com fomentem la investigació. És una assignatura pendent d'una professió que comença a estar madura per entomar aquest interès. La cooperació. Jo et contestaré. És la il·lusió de la meva vida. Una fe de cooperar. Vale? I la llàstima és que si algun dia aniré, perquè aniré, serà una setmana, el qual és anar a fer el periquet. Vull dir, també que ho reconeixo, però des de la meva humil aportació, tot allò que pugui fer per al tercer món, ho faré, perquè ara donaré una mirada una mica nativista. No sé si en el primer món tenim gaire cosa a fer. Hem d'anar a buscar realment on estan els problemes. A col·legi, en aquella banda més de compromís de responsabilitat social corporativa, que també l'hem de tenir, justament tenim uns premis de cooperació on es premien projectes de cooperació on el treball social té un especial significat, no? Amb la qual penso que tampoc és casualitat, no, que els partits que esteu aquí. A l'exercici lliure, valenta, perdoneu, tots valents, però valenta, enfrontar-se a l'estatus quo de que el treball social únicament es pot exercir en l'àmbit públic és tenir ovaris, i que felicitats. Bueno, gràcies. Felicitats, També enveja sana, tot i que tinc a dir que tot allò que es pugui cobrir des de lo públic ha d'estar cobert i hem de continuar lluitant, però és una professió com a desenvolupament professional, que no en surt en català, el tenir un espai de que puguem fer privat. Aviam, és que els treballadors socials no únicament treballem per les persones, perdoneu l'expressió, pobres o en situació de pobresa. El tema és això, o sigui, hi ha persones que no estan al circuit de serveis socials i poden tenir de manera puntual una necessitat, una demanda que cobrir i no estan. O sigui, hem de trencar aquesta cosa dels pobres, a les persones racialitzades. No, hi ha famílies absolutament normals, entre moltes cometes, que es troben en una situació puntual X, ja sigui perquè volen iniciar el procés d'adopció, per exemple. El tema, jo us dic que com en el meu cas, està especialitzada en geriatria, doncs tot aquest àmbit que és superample i és això, és aquest moment de dir, val, jo en aquest moment puntual necessito això i per això estem. I després també dir-vos que en el programa d'aquesta Junta, que hi ha una comissió d'innovació, va ser de les primeres coses que vam començar a fer, vale? I tenim un projecte previ, tenim tants projectes, ens hem embarcat en altres coses, que bueno, se'ns ha quedat allà, se'ns ha quedat com una mica encallat, però és que ho vam dir, és necessari, amb la qual cosa, bueno, això, ja contactarem perquè és algo que haurem de reparar. Moltes gràcies, no vull acaparar el micro, que em semblava important poder compartir. Compartir amb vosaltres
que ha estat un goig sentir-vos, que ha sigut una presentació molt fresca, molt propera, molt harmònica, perquè crec que una ha complementat molt unes amb les altres, i també que és un goig que precisament quan es planteja quelcom de 40 anys, que sembla que tot és històric, etcètera, doncs que hi hagi realment les veus, no?, de les persones joves, des d'una perspectiva que ho fet, no tots, però crec que d'una manera directa o indirecta, molt intergeneracional, perquè tothom també ha valorat el que havia après, les persones que han sigut referents per elles, etc. I crec que això és el que és important en una celebració d'uns 40 anys i més, no?, del col·legi, de la professió, i també aquesta visió, aquesta mirada que heu donat, positiva, molt proactiva, no?, que no, no és que no passi, no?, perquè sí que passa, però a vegades és molt cansat, no?, sentir aquelles aportacions de queixa i no sé què, que estem cansats i no tenim temps, que és veritat, no?, vull dir, que estava dient ella, no?, la política ha de combatre això, però també hem de ser més proactius, i aquesta sensació de que és molt propi del treball social és que tots tenim capacitats, tots, les persones amb les que treballem i nosaltres, i tenint en compte el que tu deies, és important i crec que aquí s'ha fet molt visible. Moltes gràcies. A mi m'ha agradat que a mi de complir el 51 m'hagi dit jove, mira, m'ha fet molta il·lusió, gràcies. Algú més? Vol fer alguna aportació? Si no, ho deixaríem aquí. Us recordo, no?, i us agraeixo, perquè jo també avui he après molt. I us agraeixo el que feu, no?, vosaltres cinc i tots els que esteu aquí, que formeu part d'una professió que al final busca una cosa que podríem dir que és fins i tot utòpica, no?, busca fer un món millor, una societat millor, amb persones, diguem així, més connectades i persones a les que la seva vida funciona, no?, i jo crec que tenim una professió meravellosa, i us ho diu algú que es dedica a comunicar, a fer relacions públiques i tenir, treballar pel Col·legi de Treball Social és meravellós, no?, perquè poder explicar allò que feu i portar-ho a l'opinió pública, quan ho aconseguim, és molt bonic. I ho dic perquè tenim clients que fan coses que, bueno, de comunicar-les doncs no fa tant d'il·lusió, però el treball social ens en fa molta. Albert Pellicer, vicepresident d'Enfocats, gràcies. Judit Rodríguez, política municipal, aquests 4 anys ho faràs molt bé, segur. Joan Casas, acaba el doctorat, sisplau. Acaba'l. No, jo em vaig encallar al Marc Teòric, tu tiraràs endavant, segur. Anna Mañosa, és meravellós el que has fet, és molt xulo. Cooperant internacional, que xulo, que xulo. I last but not least, la Montse Fuentes, emprenedora, i aquest exercici lliure de la professió des de Maemuki. Moltes gràcies també. Ha estat un plaer. Gràcies a tots i a tots.